sé que el micro us està preocupant moltíssim, però no, no es preocupi perquè penso ser molt breu, em demanar que digui unes paraules. Penso que aquestes paraules han de ser, sobretot, de desig de que tots plegats visquem un any millor que el passat i, possiblement, que tot això ha de revertir en què les coses finalment s'endreixin i vagin per on han d'anar. Jo els desitjo molta felicitat en nom dels meus estimats deixebles i amics i en nom del Conservatori, evidentment. Però també vull agrair que estiguem aquí, ara ja fa uns quants anys, que venim i sembla ser que això ja s'ha institucionalitzat. Vull dir, el fet que estiguem aquí per nosaltres és molt important, perquè és una forma de sortir de la nostra casa per portar la nostra casa a un altre lloc, i a més en un lloc tan suament carismàtic i impressionant com és aquest auditori. Aleshores, per als nostres deixebles, que és clar, ells són novells encara amb aquestes coses i els és realment frapant, és una experiència que a la vida doncs, no se n'oblidaran mai. I evidentment nosaltres que ens devem amb ells doncs, som feliços de veure'ls, feliços aquí, i lluitem perquè això, aquesta experiència es pugui repetir d'una forma ja continuada, de forma institucionalitzada. Volem agrair també que se'ns ha posat per les mesures facilitat, no hi ha per conservatori per descomptat, però vull dir per l'Institut Municipal d'Educació que ha pres molt interès en què aquest concert es pugui realitzar i l'auditori, que evidentment representa tot això, representa un esforç, entre altres coses econòmic, perquè és una despesa important perquè crec que els nostres deixebles s'ho mereixen i la música també. Bon any i molt bones festes.
Thank you.
Thank you.